test. L'Hospital Santa Maria començarà, després de l'estiu, un programa de detecció precoç de la fibromiàlgia i la síndrome de la fàtiga crònica en infants i adolescents de diversos centres educatius lleidatans per tal d'augmentar l'eficàcia del seu tractament. Segons ha explicat el cap de la Unitat de Reumatologia i Fibromiàlgia de l'Hospital Santa Maria de Lleida, Lluís Rosselló, la intenció és poder detectar la malaltia entre els 10 i 15 anys, unes edats on ja es comencen a manifestar els primers símptomes per poder iniciar els tractaments el més aviat possible. Quan detectes amb una pacient que ja arrossega una malaltia des de fa 15 o 20 anys, és molt difícil de tractar-los. Ja la malaltia és com si se'ls hagués apoderat de manera que és impossible. Per això pensem que si anem a detectar aquells casos als 10, 15 o 16 o 17 anys, probablement l'eficàcia del tractament serà més alta. I és el que ens han proposat de fer. És una cosa que pensem que abans de l'estiu ja deixarem les bases fetes del projecte i per a partir del setembre ja començar a ficar el fil a l'agulla. Segons Rosselló, actualment la malaltia es comença a tractar entre els 30 i els 40 anys d'edat, la qual cosa limita molt l'eficàcia dels tractaments. Si aquesta iniciativa pionera dona resultats, el Santa Maria no descarta ampliar-la a més centres educatius de la demarcació i elaborar un protocol d'actuació que es podria seguir a la resta de Catalunya i l'Estat espanyol. Es calcula que a la demarcació de Lleida hi ha entre 6.000 i 9.000 casos de fibromiàlgia i fàtiga crònica. Els malalts presenten uns símptomes molt concrets, com ara dolors, fatiga, trastorn del son, pèrdua de força o rampes a les extremitats. La incidència de la malaltia és molt superior en les dones, ja que es calcula que per cada 21 dones que pateixen aquesta patologia, només un home se'n veu afectat i destaca sobretot la seva afectació en el grup d'edat dels 40 als 49 anys. A Catalunya es calcula que hi ha afectades unes 140.000 persones.